El següent punt de l'ordre del dia fa referència a l'aprovació inicial de la modificació del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal dels usos de dues illes incloses a la zona d'indústria agrupada procedent de l'antiga UASU, clau 7A. En concret, es sotmet a ple la seva aprovació inicial, la sol·licitud dels informes sectorials segons matèria i la submissió a informació pública perquè puguin presentar les al·legacions pertinents. Bé, aquesta modificació, ja ho diu el nom, només és una modificació d'usos permesos en unes illes que tenen una clau d'ús industrial. El PUM regula tot l'àmbit dels diferents polígons amb la clau 7, que és la clau que permet l'ús industrial, i alguns altres usos associats, però que entre ells no hi ha el d'ús sociocultural. Per què es fa aquesta illa? Per què es permet l'ús en aquesta illa i no en altres àmbits del polígon? Bé, s'ha considerat que és d'interès permetre l'ús sociocultural, de fet és un ús cada cop més habitual, inclús els usos esportius o d'altres també es fan en zones de polígons, una mica per diversificar i per donar sortida també a l'ús de naus, i més en polígons d'aquests que són d'usos genèrics o generalistes i no específics d'un sector. Per tant, però en aquest cas tampoc és qüestió de permetre-ho a tot el polígon. S'ha volgut donar una mica l'eix confrontant a lo que és la carretera de Dosrius, a continuació de la zona de la benzinera. Per tant, només afecta les illes que estan entre el carrer Orfeo Català i el carrer Pep Ventura. Són un seguit de naus, no n'hi ha, potser estem parlant de 7-8 naus en què es permetria això, bàsicament per conformar aquest eix, per permetre aquest ús. Podria ser més extens? Sí. Què ha passat aquí? Per què ho hem limitat aquesta zona? Perquè en el seu moment, durant el mandat anterior, es va tramitar una modificació per permetre també en la clau 7A usos esportius en una zona de més abast. L'objectiu, pel que m'han explicat els tècnics de la casa, és que hi havia diferents peticions de permetre espais esportius del tipus, per exemple, un pàdel indoor o similar. Aquesta tramitació es va quedar, quan va arribar a urbanisme, es va quedar en tràmit perquè els informes de protecció civil i per tant posteriors de la Comissió Territorial d'Urbanisme, per proximitat a lo que és l'autopista, obligaven primera a tenir actualitzat i vigent el que seria el pla d'actuació de protecció en cas de transport de mercaderies perilloses i que afecta un àmbit de 300 metres. Això voldria dir que per cada un d'aquests usos, a més, no només tenir el pla, que el pla s'està redactant i s'està actualitzant amb el pla de protecció civil, sinó que llavors per cada un dels usos es veuria si es pot permetre o no en funció en aquest cas dels criteris de protecció civil. I això feia també que posava en compromís usos que ja s'hi estan donant, és a dir, tots els usos d'accés públic, com el de restaurant o zones industrials d'accés al públic, perquè, per exemple, tenen espais de botiga. Aquesta modificació està parada una mica a l'espera de veure com avança aquest pla i com Protecció Civil, una vegada amb el pla actualitzat, ens permet o no els diferents usos. Aquesta zona que estem delimitant ara queda fora d'aquesta franja de 300 metres i, per tant, això simplifica aquesta tramitació i, a més, un cop presentat d'urbanisme ha vist amb bons ulls el sentit que tot el permís o aquesta modificació que permet els usos socioculturals estigui també amb aquest eix que és la carretera de Dosrius i que ara mateix i en el futur també, perquè així ho planifica el PUM, tindrà aquesta zona verda davant i per tant farà aquest eix per possibles usos. Quins usos? Doncs bé, diferents. Hi ha hagut peticions, hi ha naus tancades, hi ha gent que ha preguntat i un dels usos també que s'han demanat són usos religiosos. Per tant, ens interessa també que en el seu moment va haver-hi una petició i una moratòria o una suspensió de llicències, de fet, dels usos religiosos, tots ho sabeu, durant la legislatura passada també, i no es va resoldre el tema de col·lectius que demanaven fer aquests usos religiosos que entrarien dintre la clau de socioculturals. Per tant, creiem també que permetre aquesta franja resoldria també algunes necessitats que tenen diferents comunitats i que podrien demanar i actuar i fer aquí els usos en aquesta zona, que és una zona prou propera al poble i a la vegada a una certa distància també per permetre això, un cert moviment de gent. Estem parlant d'unes naus que permetrien un ús de la màxima afluència de 80-100 persones, però que és un cert moviment i és això, prou
prou a prop i a la vegada sense estar ben bé al mig per la comoditat dels veïns. I ja està, bàsicament és això, permetre aquest ús sociocultural. L'urbanisme ho veu bé, és una bona franja i resol algunes necessitats i a més li dona un altre caràcter, una altra possibilitats a un sector de naus del polígon sense entrar en conflicte amb aquesta franja de 300 metres de protecció a l'autopista que complica la tramitació urbanística d'usos com aquests. Moltes gràcies. En realitat és una de les altres patates calentes que hi havia del mandat passat que, des del punt de vista de coherència, jo votaré en contra perquè en el seu dia ja es va fer un replanteig amb el qual el va fer el regidor d'Urbanisme, que va ser el senyor Espargaró, i crec que estava ben fet, i la veritat és que com a persona era una de les persones que més m'apreciava dintre del grup de Convergència, un gran professional, crec que estava molt ben entomat el tema i no veig necessitat de tornar a fer ara un canvi, no per al tema d'usos religiosos, perquè ja tenim avui en dia una mesquita, és més igual que estigui en un lloc que estigui en un altre, no? Però ja estava fet una política on aquella mesquita podia estar ubicada, no? Jo crec que no era de menester fer aquest canvi, salvo que sigui alguna pressió que tingueu i corri pressa en fer-ho i canviar-ho. Res més. Gràcies. Gràcies, senyor Bat. Sí, gràcies. A la informativa nosaltres una de les coses que vam dir és si s'havia parlat amb les associacions de veïns sobre aquest tema, perquè vostè ha passat molt de rosites, que es diu, amb el per què, vull dir, a veure, bàsicament això es fa perquè la comunitat musulmana ha comprat una nau i aquesta nau ara mateix no es pot fer una mezquita. Nosaltres no estem en desacord en que s'ubiqui en qualsevol lloc de Cardedeu. De fet, com vostès saben, jo tinc un negoci davant de la mezquita i no tinc absolutament cap tipus de problema. Però continuo dient el tema de la participació. Clar, si vostès, quan van a parlar a l'associació de veïns, ho han explicat com avui, doncs ho van passar molt ràpid, per dir-ho d'alguna manera. I jo no me'ls acabo de creure, perquè amb el tema també del carrer El Bici, del carrer Llinàs, vostès en seu plenària també, en el ple, també em van dir que sí que s'havia parlat amb els veïns i que fins i tot havien hagut petons i abraçades. Aquell mateix dia es va fer una reunió amb els veïns i de petons i abraçades res, i d'hòsties quasi van arribar a haver-hi, perquè precisament estaven en contra. Una cosa és participar i informar i una altra cosa és arribar a acords en participar, vull dir que es participi per part de tothom. Llavors, vostès van votar, si no em crec malament, en contra d'aquest punt en un espai que es feia a pocs metres de l'actual. Jo també, i com que vaig votar en contra, tornaré a votar en contra perquè penso que s'ha de fer un tema més participatiu sobre un tema prou important i que el poble ha d'estar assabentat. Em preocupa també que la ubicació aquesta i la possibilitat que hi ha d'aparcament i el volum de metres quadrats que té aquesta nau no sigui una mezquita massa gran, vull dir que porti molta gent, ja no solament si és gran perquè és per la gent que és de Cardedeu, perfecte, doncs ha de ser gran. Si aquesta mezquita ha de ser la seu de diversos pobles, llavors ja em preocupa. Ja sé que em diran que això encara no hi ha una petició d'activitat i que llavors ja es veurà, però clar, el que sí que és cert és que ja s'estan fent obres, s'estan fent moviments en allà i no hi ha activitat i vostès no estan fent res al respecte i allà s'està tocant. Llavors, clar, si ja estan fent moviments quan realment, repeteixo, d'acord amb que es faci la mezquita, vull dir, on s'acordi, però sempre i quan sigui d'una manera participativa i que quedi clar com i de quina manera. Gràcies. Senyor Hurtado. Hola, bona tarda a tothom. Bé, nosaltres ja, tal com s'ha dit el regidor, venia de l'anterior mandat i estàvem buscant espais i es van buscar espais, i és així, espais que al final no van arribar al lloc. Es va haver de suspendre les llicències perquè no podíem fer, no vam trobar cap espai i vam fer una suspensió per veure realment on posàvem aquests usos, no?
que si més no va haver-hi algunes converses amb ells i amb aquesta gent, i van dir que sí, que no hi hauria cap problema, però al final no es va trobar res. Ara sembla ser que s'ha fet que es farà aquesta modificació, s'ha parlat amb ells, entenem que si ells ho troben bé i nosaltres també, vull dir, jo crec que li hem de donar una solució perquè ja fa massa temps que ho estan esperant. De tota manera, senzillament només és realment si els veïns de Poble Sec ja ho tenen clar, que heu parlat amb ells, com deia el Jordi, i si pot ser mirar a veure a l'aforo de com va o com no anirà, i aquestes coses s'hauria de mirar molt, perquè no fa massa temps a Lleida, en un polígon industrial, de 500 passaven a 1.200. Aleshores, això és el que no pot ser. No sé com ho organitzarem això, però s'hauria d'organitzar bé. Nosaltres hi donarem suport. Gràcies. Moltes gràcies. Senyora Míriam. Bé, és important que destaquem, i com ja han fet altres companys, que aquesta proposta ja s'havia presentat de manera similar al govern anterior i s'havia presentat basada en una llei que havia aprovat el Parlament de Catalunya mentre governava el tripartit. Per tant, aquest tema ja s'havia afrontat. I com bé has dit, regidor Masferrer, no va prosperar, i no va prosperar perquè vosaltres vau votar en contra. O sigui, els que avui ens demaneu que votem a favor d'això, en el seu moment, quan ho va presentar el govern anterior, va votar en contra. Tanmateix nosaltres votarem a favor, i votarem a favor malgrat creiem que la proposta actual no resol els temes que sí que resolia la proposta anterior, i votarem a favor malgrat creiem que això és un pedaç per un cas en concret, i votarem a favor malgrat creiem que és una proposta de mínims, però sobretot votarem a favor perquè creiem que els ciutadans de Cardedeu no es mereixen que els seus representants polítics valorin o decideixin el seu sentit del vot en funció d'on ve la proposta, de quin partit ve la proposta, i no tant del contingut, de la qualitat i dels beneficis que pot aportar la proposta. Em sembla que s'han de tenir uns certs nassos per fer segons quins retrets, perquè em sembla que quan això es va discutir en aquest ple, i sí que es portava la situació en l'emplaçament actual, precisament es venia d'un moment en què s'havia dificultat prou que la mesquita s'establís en el lloc on es volia establir en aquell moment, i per tant, no digui que no, senyora Calamanda, perquè perfectament va així. Per tant, vull dir que veníem d'una restricció de posar dificultats, de posar pegues a l'establiment de centres de culte en el lloc on la comunitat musulmana volia, i ara s'ha de resoldre aquesta patata calenta que ve del 2010-2011. En tot cas, com que la llibertat religiosa em sembla que és un dels primers drets humans que es va proclamar jurídicament i que tampoc no toca convertir això en una mena de debat així sobre les perifèries del racisme i quantificar si massa o massa pocs són una qüestió que hem de valorar, doncs no hi afegirem res més. Bé, gràcies amb matisos, gràcies als que heu manifestat el sentit del vot, perquè aquest tema, si ho particularitzem, ara en Benet, en aquest cas concret, doncs en pot tenir molt de matisos i també té un històric que personalment, i això ho dic pel senyor Abad, doncs pel comentari també del vot anterior, no coneixem. Coneixem la realitat d'ara. Jo personalment, com a regidor d'urbanisme, no ho vaig seguir a fons en aquell moment, només els grans titulars, que eren aquest de la moratòria, que és el que he comentat abans, però ara sí que hi ha una realitat. Està basada també en les indicacions del govern anterior, per això agraeixo aquest sentit del vot, que aquella era una de les ubicacions possibles. Per tant, sí que un dels usos on hi ha interès, i vostè diu que ja hi ha moviment, esperem que el moviment no sigui més que les proves o les entrades a la nau, però en aquest cas hi ha d'haver-hi obres. Si hi ha obres, òbviament iniciarem l'expedient que s'hagi d'iniciar, perquè no hi ha una llicència d'obres ni d'activitats, però que parteix d'allà, és a dir, parteix d'uns criteris que ja es posaven en base a aquesta proposta i unes converses amb el govern anterior després d'aquella moratòria que es va fer perquè hi havia llocs on semblava que no interessava. Per tant, aquest és un lloc prou interessant, s'ha dit, és un lloc on sí que hem fet reunions amb els veïns, senyor Abad, en concret dues reunions, una primera aquí i l'altra visitant-ho in situ. Òbviament genera, com qualsevol nova activitat, genera dubtes, quina serà l'afluència, quina no. En aquest cas, el projecte d'activitats, ens hem reunit amb l'enginyer que està redactant el projecte i l'ús és un ús similar, com vostè deia, a la mesquita actual. Per tant,
si no és un problema davant de casa seva, tampoc ha de ser un problema allà, al contrari, és una zona que fins i tot per algunes certes qüestions de mobilitat pot anar fins i tot millor, i vaja, el sentit és aquest, és a dir, es dona solució, i crec que ja s'ha dit, es dona solució a un tema que pels motius que fossin doncs no es va poder resoldre en el passat, però a més es fa des d'una perspectiva no del cas particular, sinó de dir on realment es pot muntar un eix per possibles usos socioculturals, i en el futur allà poden haver-hi altres usos de comunitaris i que diferents col·lectius necessitin, formant un eix urbanístic al voltant de la carretera de Rius. Per això no és que passés de puntetes, no sé com ho ha dit, sinó que simplement el que aprovem avui és això, el que aprovem avui és una possibilitat de diferents usos en una franja o en unes illes del polígon industrial, i a partir d'aquí hi hauran d'haver-hi les corresponents llicències d'activitats i, si correspon, les corresponents llicències d'obres. Reiterar això, agrair el vot a favor. Aquests són temes complicats dels grups que ho heu manifestat, i haguéssim agraït una mica més també d'entesa o no d'aquest joc, el doble joc de sí però no i al final no dels grups que hi voteu en contra, quan és un tema que és gairebé de manual, que és una solució a un tema i que a més urbanísticament queda ben endreçada una zona amb aquesta possibilitat. Voleu afegir alguna cosa? Jo només afegiria que realment la Míriam ho ha transmès molt bé, perquè jo vaig votar a favor i clar, vull dir, en el fons tots som responsables, no solament nosaltres com a persones, sinó de les sigles o del partit que estem representant, en certa manera, no? I aquí ningú va aprovar-ho de cap de vostès, i això és cert, i ara en canvi sí que ho posen. És una incongruència important, no? Com a mínim per part de les seves sigles, no dic que és responsabilitat seva, però sí que és molt curiós. I crec que, a més, amb aquest mandat ens estem donant compte de que potser l'oposició que es va fer el mandat passat va ser molt ferma, però va ser irracional totalment, perquè la forma d'actuar ara sí va ser irracional totalment, senyor Benet, perquè el que el seu partit i inclús alguna de les persones que està aquí va votar que no, ara vostès fan aquesta proposta que sí, amb la qual cosa és incongruent, o sigui, en certa manera no hi ha més volta de fulla, és com que la proposta la presenten una sèrie de partits, voto que no, però quan la presento que jo, voto que sí. Bueno, jo no faré apologia del que ha dit ja la Míriam, que crec que ho ha delatat molt bé en aquest sentit, que ho ha explicat molt bé, i en certa manera queda reflectit el fet de lo que era aquesta patata calenta, que continua sent-ho, no deixa de ser-ho. Gràcies. Gràcies. Senyor Bat. Sí, nosaltres vam votar en contra i per coherència tornarem a votar en contra. En tot cas, jo penso que igual com fan notes de premsa per altres coses, doncs jo penso que els veïns també tenen el dret de tenir la informació real de cap on anem. Gràcies, senyor Hurtado. Sí, jo només volia demanar que només parlem aquí dels usos socioculturals. Era per si hi havia dintre d'aquestes naus que hi ha aquí, buides i tal, que si hi havia alguna petició més d'algú més que volia fer, no sé, el pàdel o no sé què, o tot això. Si hi ha algú més, res més, gràcies. Només que votarem a favor i que els convidem a recuperar tota la feinada que havia fet el Pere. Sí, bé. Per al·lusions, Marta. No, doncs la feinada que havia fet el Pere Espargaró, i recordem-ho i situem-nos, perquè ara sembla que ningú se'n recorda de tot el que vam dir o del que es va dir i per què votàvem que no, tant Esquerra com nosaltres, com de fet el PSC o Gent pel Canvi. Tot plegat es venia de fer una moratòria urbanística amb la teoria de que per adaptar-nos a la llei de centres de culte representava que s'havia de separar la clau d'usos socioculturals i d'usos religiosos. Aquesta era l'excusa perquè ens representa que ens havíem d'adequar. Puc parlar? Gràcies. Doncs representa que ens havíem d'adequar a aquella pretesa llei de centres de culte amb totes aquestes modificacions que en realitat va ser absolutament exprés i arran de que hi havia una petició concreta per a fer usos religiosos en un espai que no feia el pes en el govern en aquell moment. Això es va voler, tot i que teníem marge fins al 2019 per fer aquesta adaptació, es va voler fer a correcuita i al màxim possible com que es pogués evitar tal conflicte, que es veia com així. I en tot cas
el que es pretenia era marcar com a llocs on es podia desenvolupar lo religiós en espais que per lo general eren prou inaccessibles o que ni molt menys s'havien consensuats probablement amb la comunitat que tenia aquesta inquietud. Per tant, situem-nos, el nostre no en aquell moment tenia un sentit i era absolutament lògic i el vam defensar i si mirem doncs, les actes es pot recollir així com ho he explicat i en qualsevol cas eres prou diferent i per tant aquí ve l'explicació per no té més. Sí, de fet anava a fer una intervenció similar de que, vaja, quan recupereu tota la feinada que s'havia fet, no pateixi que ho farem i l'enviarem perquè no és el mateix, ni molt menys. És a dir, el que es va proposar en aquells moments era això, una moratòria, una suspensió de llicències per una llicència que es volia tramitar en un lloc on es podia fer ús sociocultural, perquè l'ús sociocultural està permès en tot l'àmbit residencial, per tant podia ser arreu del municipi. Parem llicències, això és el que va fer el govern anterior, i a partir d'aquí fem un pla d'equipaments d'ús religiós basat en això. Per tant, és un cas diferent. En aquest cas és una solució molt més directa per un cas molt més concret, englobat en el marc d'una modificació urbanística de tot un eix que, parlat amb la Conselleria, amb la d'això d'urbanisme, amb la Direcció General d'Urbanisme, doncs queda coherent amb els eixos i en aquest cas amb l'eix que conforma aquest polígon. Però són dues situacions diferents. La moratòria més aquest pla que es va redactar amb un seguit de punts i que té un context diferent, tant de procediment com de votacions, com aquest cas particular que és ja amb un ús definit en un lloc que a més entrava dintre aquest marc i que ara resol aquest cas puntual muntant això, però vull dir que ho farem perquè precisament busquem l'històric per respondre amb honor a la veritat el que aquí s'ha volgut vendre com en el seu dia van votar en contra i ara voten a favor. No, ni és la mateixa proposta el que es va votar en contra ni és cert, doncs això, era una altra moratòria i era un altre pla d'usos que en aquest cas no resolia com es resol avui aquest problema. Per tant, sí que ho buscarem, no pateixi, senyora Nogueres, i a més veureu realment això, que aquí resolem aquest tema històric en un punt que creiem certament que val la pena i a més amb una solució que ens resol això. Al PSC dir-li que no hi ha noves peticions concretes per a aquest espai, el que hi ha hagut són peticions genèriques pel polígon d'aquest ús esportiu i que quedaran expenses d'una modificació de tota la clau un cop tinguem clar també que els criteris de protecció civil de distàncies a l'autopista està ja obert de la legislatura passada i és un dels expedients aquests que queda pendents de resoldre a mig tramitar, no prèviament, perquè per molts motius ja ho sabeu que a vegades amb la Direcció General d'Urbanisme això es complica i allà el tenim. Quan tinguem clar tota aquesta planificació dels plans de protecció i del que diu Protecció Civil de les distàncies a l'autopista mirarem aquests casos, però en aquest cas és només aquest àmbit i per això era aquesta solució tan directa que esperem que es pugui tramitar ràpid i resoldre aquest històric que en el seu moment es va tramitar i creiem i seguim creient que es va tramitar malament i que ara resol amb una solució molt més fàcil i directa aquesta temàtica. Procedim a votació. Vots a favor? 13. Vots en contra? 1. Abstencions? 1. Queda aprovat per majoria absoluta.